Terminal. Sí, bueno, me fre, però no l'has de fuixar del tot, eh? Perquè que si no, no clava. Que si no, no clava. Però que si estiri... ¿Qué pasa, marinero de agua dulce? Espera que no ríe, que si no... Esa tripo chula. ¡Opa! ¡Gas, gas, gas al calamar! ¡Vamos a por anchoas! ¡Epa, que pescador de agua dulce! ¡Holy caña! Espera que recullis la línea, si no la acabarem embolcant. Creure ton pare... Bé, ja no salta, doncs això, sí, alguna bacoreta, alguna tonyineta petitona. La meva última bacoreta no va saltar. No, per dir, això de que... Ah. Sí, el meu vinil. Tu no moguis, tu no moguis, tu no moguis, tu no moguis, no moguis, no moguis, no moguis, ja està. Ara, però, que si sigui ampugueta li pots tirar... Per què et penses que tinc la canya a la mà? Mira, està preparada aquella, està preparada l'altra, està preparada totes, la que vulguis. No, no és llampugueta, no. És que a part d'això, a veure... Tonyineta! Pot ser la coreta, tonyineta... Sí, però no li està fumbejant, saps? Bonito. Va, però el bonito és molt més nerviós, tu, li fotria canya. Assusto? I tonyina també és raro, perquè la tonyina també és tot clar. Sembla que hagi sigut algú robat, tio. Sí. Bueno, sí, ja està, ja, no sé, sí, és només perquè ho agafi ell amb la mà. Ah, sí, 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 s'agafa amb la mà perquè porta línia. Tonyineta. Tonyineta, ja ho he dit. Ole! Hòstia, ja comencen a tenir ja una mida maca, ja, eh? Ei, la foto! Esa foto! Collons, amb la mort d'aquests bitxos, no, tio? Quin collons heu tret, aquests ams? Són marca, home, turbo. Ja està. No, mira, però això és el primer que he tret. Va, agafes per la cua... A més, els dos hi tens. Bons reflexes, bons reflexes! Sí, sí, hòstia. Opa! Molt bé. Ip, olé. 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 Aquí no passa. Vinga. Vinga, i a disfrutar-la. Sí, porta excitador, sí, el que passa que aquest ja tibava, ja tibava, ja. No, només en porta una. Sí, això, aguanta darrere. No, tu ho porta. N'hi ha, estan a sota, tira-li el gic, tira-li el gic a sota. Olé! Picada directa, ara sí que la disfrutaràs. I més amb aquest equip, Benfirs 1000. La Kumita, haciendo de las suyas. Y el Iván disfrutando con un poquito de sal. Un poquito de sal. Venga, venga, venga. Bien, bien, disfrútala, disfrútala. Olé. Olé. Això sí que no te freo a veure, tio. Olé, olé. Mira tu com anar darrere. Em portes una enganxada? Sí. Vinga cap dins.
¡Hasta luego! ¿Cómo os tiren? Bueno. ¿Cómo me has quitado el museo o...? Ah, con burguís. Si tú, si te animas a hacerlo. Pues te sigo, ¿sí? Mira, se están dedicando la línea en la web. Sí, sí, sí. Oh. Buen día para esta. La coreta petiteta. Amb els Jigs X-Way. Pues trenito, primera tirada. No, no, coreta. Vale. Aquest pescador de siluros és finete, eh? Escolta, escolta, és finete aquest pescador de siluros, eh? Com escollir, com disfruta ell. Oh, va ben clar. Clar. Aquí és directe. Aquí la lluita és directa. Contra abans dius de la picada, zasca. Podries haver dit mitja hora abans, xiquet. Cago en Déu. Vinga, aquí, disfruta, a veure si puja i sabem què és. Tu disfruta-ho sense pressa, que el fre està regulat per aguantar el que... Sí. El que portem. Tu estàs acostumat a peixos grossos, o per això no pateixos. Mira, veus com ha deixat a l'ham, tio? Ho ha deixat raríssim, això. Ah. És posar-hi lo duel i el muntatge mortal d'Arnau. Molt bé. Vinga, a veure què portem aquí. Un peix lluna. Un peix lluna per la boca. Pez lluna, jo crec que és un pez lluna, eh? Com ho dobla la Squidix, me decanto por boquerón. Molt bé. Guaita, guaita com se nota que està acostumat a peixos grossos aquest. Males babes. A veure qui tenim més darrere. Arnau, estàs preparat? Perquè depèn que portos ja ho pots deixar aquí perquè disfruti. Sembla bacoreta. Jo diria que és bacoreta grossa. És bacoreta... Ui, però és molt allargada, tio. Si és bacoreta, és allargada, eh? Sí, sí, és bacoreta. Tuninot. Melba. Molt bé. Disfruta-la, disfruta-la. Tu disfruta-la. Tu, nina! Ola, que cabrona, com s'ha pujat. Ja està. Tu, nina. Tu, nina, hi ha una de les plomes, tio. Eh? Aquesta ja, eh? Vigila, no li creus la línia, eh? No, no, li dic a l'Arnau, li dic a l'Arnau. Res, res, a tu només et dic que disfrutis. Mira l'aigua que mou el popper aquest, eh? Mola, eh?
Vale, ja s'està cansant, ja puja. Bueno, sí, però espera quan vegi el barco. Tornarà a marxar, no? No sé quina espècie de peix serà, però... Sí, sí, la tenia, però mata. Atenció als fills, que l'ha de fer una mama. Ah, sí. Una bacoreta. Vaya tibada guapa, tio. Vaya tibada guapa. Menudo peleón ha pegado la colega.